Tenia moltes ganes de conèixer el grup Rupits, que treuen el seu segon disc, que es diu Imaginari. Estic amb l'Òscar i el Gerard, que són dos dels membres del grup. Moltíssimes gràcies, com esteu? Molt bé, supercontents de promoció del nou disc i amb ganes de que arribi més gent. Bueno, vull que presenteu vosaltres mateixos el grup. Com podríem presentar Rupits? Bon grup de pop festiu, pop electrònic, amb tocs d'indie, una mica el que es podria ballar a qualsevol pista de ball o discoteca, suposo. Aquest seria una miqueta el segell, no? I el primer disc va funcionar molt bé, tant és així que arriba aquest segon Imaginari, que ens heu d'explicar què passarà quan el comencem a sentir. Doncs mira, el primer disc va anar superbé. Sí que, a diferència amb aquest segon, és que amb el primer buscàvem una cosa més orgànica, més normal, entre cometes, més fàcil. I ara amb aquest segon disc hem volgut produir molt més les cançons, arribar a buscar nous sons, nous timbres, i molta més força. Heu arriscat més? Sí, arriscat, però també teníem ganes. Teníem ganes i com que les cançons també anaven cap aquí, hem dit, doncs va, anem a fer una cosa més electrònica, més festiva. De què parlen les vostres cançons a Imaginari? No sé, de problemes quotidians de la vida de cadascú, de l'esperança de ser feliç, de poder viure entre tots ballant, suposo. De passar-ho bé, no? D'enviar un missatge positiu, potser? Sí, de tenir una visió optimista, no? De problemes que pugui tenir tothom, ja siguin laborals o amb la parella o amb familiars, el que sigui, doncs mirar de donar-los la volta i tenir una visió optimista de la vida. Quines són aquelles cançons que enganxen així d'entrada el que se suposa que són els singles, no? Bona pregunta. Doncs mira, vam tenir molts problemes per escollir un single, perquè ens agraden totes. Sí, bueno, les 3-4 primeres, et diria, tant Planetes, representa molt bé el disc, però també hi ha Camaleons, que és molt festiva, Bombolles és molt el segell Rupits, no ho sé, totes. Vull parlar amb vosaltres del fet de convertir-vos ja professionalment en músics, no? Quan un comença i és jove, té aquella il·lusió, no? de començar en la música, potser amb una imatge una mica més idealitzada, el que és el mercat discogràfic. Ara vosaltres ja esteu amb el segon treball, ja sabeu ben bé com funciona això i heu vist l'evolució també en els últims anys de com està funcionant la música. A més, vosaltres apostant per la música d'autor ben feta, no? De qualitat. No? Sí, doncs estem allà competint amb els altres grups, allò que abans dèiem, hòstia, grup de segona, però ben bé la competició abarca diferents graus de música, diferents tipus, que tots tenim cabuda en l'escena avui en dia i que l'opció de que tothom pot portar el seu projecte dintre una sala o amb un públic, doncs et dona més opcions de competir-hi, potser. Ara es porta moltíssim això del mestissatge, en qualsevol cosa, no? En qualsevol tipus de música. Hi ha molta gent que està fusió, no? Hi ha molta gent que està barrejant el rap amb el reggaeton, hi ha molta gent que està barrejant el jazz amb les músiques més electròniques. Al final crec que això al final va una mica amb ganes que tenim d'etiquetar-ho tot, no? De dir, aquest fa això, aquest fa allò, aquest fa allò. Mira, nosaltres humilment fem el que ens surt i a vegades sí, a vegades poder et recorda més a música més mestissa, més llatina, diguem, o a vegades cosa més britànica, no ho sé, mira, fem el que podem i el que ens surt, el que ens surt. Surt, no?, com a creativament, com us arregleu entre vosaltres a l'hora de dir, vinga, anem a decidir l'estil d'aquesta cançó, o cadascú té la seva cançó, el seu tema? Porta una idea, potser, i llavors l'altre la desenvolupa i dic, jo veig això aquí, potser, aquesta base rítmica o el que sigui, doncs llavors aquí entrem els teclats i aquí, pam, una melo resultona. Partim d'una idea que ja la pot aportar algun dels membres del grup i a partir d'aquí l'evolucionem i doncs amb aquest segon disc també hem pogut gravar-nos molt les cançons i treballar a l'estudi del Quico, del pianista, que té un estudi a casa petit, i des d'allà hem pogut treballar molt els sons, les estructures de la cançó, produir-la, no? Vull que em parleu del directe, és el moment que més us agrada, allò del contacte amb el públic? Bé, clar, sí, perquè portem, assajant quants? Sí, mig any. 23.000 assajos abans d'aquest bolo i demà per fi ho podem fer realitat i posar-ho en escena i hòstia, ve de gust sortir de l'estudi de les parets que ens envolten cada dia. Que es protegeixen, no? Clar. A més, també, ara amb el segon disc veurem una cosa que no ens ha passat mai, que el primer disc el vam fer amb cançons que ja havíem fet en directe. I en canvi demà, amb el primer concert, les cançons que estan al disc, però no les hem fet mai en directe, encara, no? I també volem veure la reacció de la gent i
La il·lusió és per això, no? Bueno, passem a parlar d'aquests concerts, a veure, què ens podeu dir de com veurem aquests bolos i de més? Dels que venen. De moment tenim el de l'Estroika i algun més a l'estiu tancat, el de la DAM, el 27 de maig, sembla que 27 de maig. serà com una segona presentació del CD aquí a Barna, diguéssim, de portar-ho a capitals de Catalunya. I bueno, la idea és doncs, que sigui mateixa línia del bolo d'aquest divendres, de demà, mateixa energia i mateixa aposta que sigui productiu, vaja. Llavors, en aquest concert sentirem músiques dels 2 discos. Sí, hem fet els temes nous i seran tots, sí, tots. I dels vells també, hem agafat cançons del primer disc, hasta del primer EP que vam fer, les hem, anem a dir, versionat amb el format que portem ara. I sí, farem molta intensitat, moltes cançons empalmades, alguna versió, una festa. Una festa, no? Sobretot pels seguidors. Imagino que és una miqueta el que busquen els vostres seguidors, fans del grup, no? Sí, i també sempre ho diem que a vegades el disc nou fa millor l'anterior. Perquè poder la gent que li agradaves abans, ara poder ja no li agrades, però creiem que no, que amb aquest disc nou encara hi ha els rúpids, encara hi són. Tot i que hem evolucionat de so, encara hi és present, no? Els sons rúpids i el segell està allà. L'etiqueta, direm, sí. Però jo sempre faig la mateixa pregunta a tots els músics quan parlem amb ells. Digue'm algun trosset, algun fragment, no sé, alguna tornada o alguna lletra, alguna part que, pel que sigui, a vosaltres us arribi especialment. O dius, mira, aquella frase que diu aquella cançó, això ens agrada, o a mi me posa les piles, no sé. Doncs mira... Tu ves pensant-la, la teva, Et podria destacar moltes lletres del disc nou. De fet, les lletres les fa el Marc, el cantant, les fa totes ell. I hi ha especialment tota la lletra en conjunt, però la lletra de Camaleons parla de fer un viatge cap a quan érem petits, no? D'intentar buscar la innocència aquesta que molts cops perdem. Potser sembla un tema molt recurrent, però és interessant, no?, com tracta, doncs com ara ens veiem gegants i abans... No sé, ho trobo interessant. Al disc hi ha les lletres i si algú se les vol mirar... Allà està explicada. Sí. Camaleons, és una bona lletra. I per tu? Coincideixo amb ell, potser. Sí. També com a excusa perquè ara mateix no tinc cap al cap. Però el cert és que Camaleons és una cançó... M'agrada, la seva versió m'ha agradat. Sí. Doncs ja ho sabeu, Rúpids treu el segon disc al mercat amb una sèrie de concerts. Imagino que a la vostra pàgina web podem trobar tota la informació d'on estareu, què fareu. Fem la presentació de demà, fem la de la DAM el 27 de maig i aniran sortint cosetes. Sí. Segur que sí. Moltíssimes gràcies, felicitats i èxit per aquest segon treball. Gràcies.